Aquest és el darrer ple de la legislatura. S'han aprovat moltíssimes coses durant aquest mandat i s'ha fet molta feina. Però, a més a més, avui hem aprovat el pla d'inclusió, que el que fa és doncs, mirar quina és la situació real de la nostra societat i el pla de joventut, que ha fet un treball de participació molt intens per saber quina és l'opinió dels joves. Jo aprofito per despedir-me, perquè també és l'últim ple que faig de portaveu del Partit Socialista. Deixo la política i espero que ens continuem veient per al carrer. I avui ha sigut molt important Sobre todo nos ha preocupado mucho el informe que nos ha dado el síndic de Viladecans. Hemos visto que han habido muchas desatenciones, hemos visto muchos problemas. Muchos problemas que algunos nos llevamos quejando nosotros desde el Partido Popular pleno tras pleno. Y la verdad, eh, esas disfunciones, esas cargas tributarias y estas cosas que... que no s'han no pogut solucionar, la veritat que el Partit Popular li ha preocupat molt. Ens hem posicionat amb altres grups a favor del manteniment legal màxim pels edificis històrics de Viladecans. Malauradament el PSC ha votat en contra, inclús també en contra de la proposta nostra de referir-nos només als edificis que són propietat del mateix Ajuntament. La discrepància entre iniciativa i PSC ha fet que això surti finalment rebutjat. D'altra banda, hem destacat en el debat de l'ordenança sobre la Torre Roja, sobre el poliesportiu nou, el pòdium de Torre Roja, que evidentment ha quedat un, un gran equipament, però que ens surt molt car. Pagarem en total més de 40 milions d'euros d'aquí fins a l'any 2031. Aquest ha estat l'últim ple. Eh, jo crec que ha estat una bona legislatura. Per acabar, hem presentat una moció a favor dels béns d'interès local, de, dels edificis més importants de la nostra ciutat. No l'hem pogut guanyar. El nostre, els nostres companys de govern no ens han donat suport, però eh, nosaltres continuarem treballant i fem un bon balanç d'aquesta legislatura. Des del Partit Municipal de Barcelona per Catalunya, no gostaria eh, ressaltar d'aquest pleno de... de abril, eh, pues las dos, eh, los dos planes, tanto de inserción social como de juventud, que nos ha planteado el equipo de gobierno. Uno, porque es una, un tema evidente y es un tema que es una, una primera necesidad, que es el tema de inserción social. Y el de juventud lo hemos apoyado, aunque la, con alguna reticencia y que sí que haríamos, habríamos hecho algún cambio, pero creo que en, en términos generales eh, ha sido un buen trabajo y por ese preciso motivo lo hemos, lo hemos apoyado.